Potser ja des de petit, que a Folgueroles els grans ja hi fèiem cuites de bales. Quan jo tenia 9 anys o així, vaig veure com es feien les bales i les cuíem allà amb un marge. I després, sempre que anava a Sant Julià, m'agradava d'anar a veure el terrisser. I vaig començar a agafar aquestes ganes de fer aquesta feina. I diguem-ne que a finals dels anys 60 ja vaig començar doncs, a treballar amb el terrisser, a fer alguna cosa amb ell. Després vaig fer doncs, estudis de ceràmica de cicle formatiu i ja vaig continuar sempre més. Tota la vida he anat fent ceràmica amb en Pep, amb el meu pare, i vaig decidir provar el que ell feia, fent els estudis superiors de ceràmica artística. Vaig anar al taller a ajudar-lo amb alguns projectes i ja m'hi he quedat. He vist que és un ofici molt maco, molt noble i que m'hi sento còmode. Doncs ara anem a moure el fang, que és pastar-lo. El que faig és un moviment que el deixarà amb la mateixa humitat, sense bombolles d'aire, per poder treballar-lo a torn. Ja es nota que té un tacte molt uniforme, ja és quan està bé. I ara, quan ja el tenim bé, el moviment cada cop és més suau i ja el compacto. Ara ajuntem els dos pastons per poder fer un de sol més gran. Ara amb el fang maurat el centrarem batent-lo que se'n diu pujar i batre. Això acaba de deixar el fang en condicions per tornejar. Té que pujar i baixar. I que estigui ben centrat. Ara faré els brocs del canti, el broc xic i el broc gros, i la nansa. Això és la llemuja que ens anirà bé després per enganxar. Anirem per el broc petit. Això és el ganivet del torner, que sempre el fem amb un tros de serra de tallar ferro i a la mola. Aquesta part que faig ara, jo en dic que ho vaig com mig aprendre, faig com una faldilleta aquí, que em facilita, després ja veureu que em facilita l'enganxat al canti. I això ho faig perquè quan veus no et surti l'aigua amb espiral. Li trec l'última tirada de dit, que si no l'aigua sortiria.
Ara, amb l'escabeta romboidal, entrem a biaix. Entrem en aquesta direcció, agafem el ganivet de tall, baixem una mica la velocitat, ara faré el broc gros i per fer el broc gros, com que he fet el tall a biaix, queda aquesta part que se'n diu que està morta. Llavors es té que refer, es té que tornar a integrar a dintre de la massa de fang del pastor. El broc gros farem el mateix, però deixant que, esclar, que pugui entrar aigua. També li faig la fondilleta per poder enganxar bé. I ara agafarem el cuirol, o el que també en diem ala de barret, per acabar els acabats de dalt. Tornem a fer el sistema de tall amb biaix. La nansa necessitem una base de pastor més ampla i la nansa té que ser valenta. Llavors també la farem. Agafem més fang. El gruix és important. Com que aquests cantis hi ha uns litres d'aigua que pesen, doncs deixo aquest gruix. Ara amb el cuirol faré el modelat de la nansa amb rotació. Fem el mateix, també tallarem amb biaix. El biaix va bé perquè el tall queda amagat, queda darrere i no molesta després a la mà quan agafes el canti. Ja tenim la nansa. Bé, ara amb el fang que ens queda del pastor, el tornarem a matxar i farem la botxa del canti, que és, diguéssim, el recipient pròpiament dit del canti. El batre el fang fa que fa homogènia tota la humitat, o sigui, el deixa homogeni. Llavors, amb la pressió que fem amb els dits, a l'hora de tornejar, no trobem cap entrebanc. Sempre la pressió actua de la mateixa forma per qualsevol punt del fang. Verdaderament no hi ha una cultura de ceràmica. Ceràmica ha passat, a partir que ha arribat molt producte industrialitzat d'Àsia i així, doncs ha baixat molt la producció dels tallers locals i no es distingeix massa les diferències que hi ha entre molts procediments ceràmics. Això ho guardarem.
Molt bé. Doncs ara ja anem per fer la botxa. Ara obrim tot el pastó. Per tacte tenim que deixar el gruix necessari del cul, que ja es fa per tacte amb un dit a fora i amb la mà dintre, però de totes maneres jo sempre comprovo amb el ganivet. Sí, paro el torn i miro quina mida tinc de gruix de baix, que és bona. Això estic fent la base del canti. Pujar paret. Tracta de pujar el fang cap a dalt. Sempre s'ha d'eixugar l'aigua interior perquè si no talla el fang. Faria una esquerda. Amb l'escabeta tova acabo d'arrodonir una mica la panxa. Ara tancarem la volta. Sempre que es té que aguantar bé la volta. Les mans sempre treballen apoyades una amb l'altra, apoyant-se. Ara tancarem. Aquí en sobra. I ara ja quasi bé està tancat. I ara ja podem jugar amb l'aire interior per acabar de fer la forma. Apretant, assentem el canti, s'assenta. Això és el malic del canti. I ja tindrem la botxa feta. La repassem una mica de baix. Ja podem donar-ho la botxa per acabada. Doncs ja està, ja podem muntar el canti. Ara ja podem separar del rodell la botxa feta. Es talla amb un fil de nylon i això és igual que un ganivet, ja queda absolutament separat. Llavors el que fem és treure amb la botxa, amb el rodell. O sigui, aixequem el rodell i així d'aquesta manera no deformem gens el cant, no deformem la botxa i ens l'enduem. Ara muntarem el canti. La botxa ha estat tot un dia en repòs, eixugant, per aconseguir la duresa de cuir. Això vol dir que ja no és tendra i és com si tingués una quantitat d'humitat suficient
perquè es pugui fer enganxar bé les peces i no s'esquerdin. Agafo la nansa, l'estic tallant a 24 centímetres, de tal manera que en sortirien dues d'aquí. Perquè el punt de connexió sigui valent, es fa que això ho vaig aprendre amb un terrisser de la Bisbal, s'agafa en aquesta posició i es pica. I llavors engruixeixes allà on hi haurà el punt d'annexa amb la botxa. La presentem i la deixem encarada i ja marquem allà on hi ha enganxada, la superfície que necessitem. Ara es tindrà que ratllar, es fa un ratllat ràpid perquè hi hagi més adherència. Estic fent el mordent, rascant la superfície on anirà enganxada la nansa. Agafem la llimuja, que seria com l'enganxa per posar la nansa, es posa en el lloc on anirà la soldadura i ja col·loquem la nansa. Ara ja es tracta d'abaixar el fang i ajuntar el fang de la nansa amb el cos del canti. Muntarem els brocs de tal manera que quedin centrats i alineats amb la nansa. Ja el tinc situat i fordarem per fer que surti l'aigua. Farem el forat. En aquest cas no necessita, amb un forat així n'hi ha prou. Repassar una mica i ja col·loquem el galet o el broc petit. I ja xafem el fandillet aquella que s'ha fet en el torn. I així ja anem més ràpids i queda molt ben enganxat. Muntarem ara el broc gros, alineat sempre amb la nansa i el broc xic. Ja clavem i fem el forat. Aquest és una mica, té que coincidir amb el broc gros. Tornem a posar la llimuja, que té que estar espessa. Bé, ja tenim el canti ben sec, han passat una setmana, de vegades fan falta 12 o 13 dies, segons el temps que fa. Un cop és ben sec, ja està en condicions d'entrar al forn. Cap a dintre el forn. La ceràmica a mi m'ha donat una manera d'entendre el funcionament dels materials i dels elements que hi ha a la terra, diguéssim, o sigui, el foc, l'aire, l'aigua i la terra, vull dir, són molt presents, i després em possibilita un treball creatiu i, a més, un treball de producte, diguéssim, utilitari. El que més m'interessa de la ceràmica actual potser és que té una vessant creativa i d'investigació infinita. O sigui, no hi ha límits per crear i investigar i podria ser això el que m'interessi més, sí. Ara faré una peça que segueix una mica el que és la tradició del torn, és a dir, que faré servir les mateixes tècniques com per fer un canti,
però buscant una interpretació més contemporània. En aquest cas no serà una peça utilitària, però sí que es podria buscar una utilitat com d'il·luminació o qualsevol altre aspecte. Va bé que sigui una mica esfèrica perquè s'integri bé, que no hi hagi cap espai d'aire ni cap esquerda i que quedi ben apretat. I començaré a obrir el pastó. Ara ja tinc una profunditat que ja és la correcta i per obrir aquest fang, com que hi ha molt volum i l'hauria d'obrir amb els dits i és difícil de controlar la força quan hi ha tant volum de fang, el que faig és que l'obriré amb el colze. Per tant, com si fos la mà, hi poso aigua perquè rellisqui i buscant el centre ara vaig a lligar el que és la base de la peça, fent uns moviments d'entrar cap al centre i tornar a obrir, de manera que el fang queda molt ben lligat a la base per evitar esquerdes. Un cop tinc el diàmetre interior ja solucionat, amb la base aplanada, vaig a pujar tot aquest volum de fang en paret vertical. Per tant, faig una pinça amb les dues mans i com que hi ha molt volum de fang i em costaria també tancar amb els braços controlant el centre, m'ajuda de la cama per apretar cap al centre. Ara ja tenim el cilindre preparat. Ara mateix la pell del fang deixa tot el registre dels dits i per deixar un acabat més net i polit agafarem una escabeta, en aquest cas una fusta llarga. Reduirem una mica la velocitat i buscaré buscant l'angle recte una mica. Tal com enganxem el broc i les nanses i el galet, en aquest cas enganxarem una tapa per fer una botxa i el que faig és que poso una mica de mordent a la part superior de la peça perquè juntament amb la llimoja quedi molt més ben integrat. Ja la col·locaré aquí sobre. Tallar-ho. Ara tenim l'aire de dins que com a botxa seria insuficient perquè veiem que la part superior està com aixafada. Aleshores, la manera que tinc per corregir-ho és fer un forat i afegir aire fent més pressió. Deixo una mica d'aire. I després això ho poliríem
i ho portarien cap al forn. És difícil triar el bon camí, de si anar més cap a una ceràmica més artística, més utilitària, més industrial. Això potser és una lluita interna que és contínua. La ceràmica artesanal no crec que hi ha desaparegut pràcticament. El que sí que hi ha és una nova manera d'entendre la ceràmica ajustada als temps que vivim, i això sí que té futur.